I da, Victòria, ara mateix vos desvetllarem quina és aquesta beguda tan típica dels nostres estius mallorquins. Aquí tenim preparats els ingredients i és qui mos ensenyarà a fer aquesta beguda és en Xisco. Xisco, com se fa aquesta llet freda que vosaltres deis? Bueno, nosaltres la llet freda la preparàvem així com la preparaven antigament les padrines, que era que agafaven clovella de llimona a dins la llet, en cru, canyella en rama, i això ho bullien, sí? I era, diguem, el colacao de l'any 40, això, perquè els lots beguessin llet en l'estiu, això ho bullien, ho refredaven i ho poraven dins d'aquelles geleres que tenien de, en barres de gel, i fora colant i res, i els lots ho bevien, com el que t'he comentat tant, com si fos colacao. I nosaltres el que li hem fet, li hem afegit un pols, de canyella en pols, un poquet, i encara intensifiqui més el gust, no? Després en això se bull i quan el tenim bullit, que està a punt, li afegim el sucre. Xisco, tu no mos pots parlar de proporcions. No, per què? Proporcions no, perquè ara és secret. La proporció que tenc jo fet en canyella, llimona, la canyella en pols i el sucre, la quantitat de sucre, la quantitat de tots els ingredients, ara és secret meu, perquè tothom és el secret de la llet freda. Ho fan. Jo tinc una tia meva, que és l'única que me queda viva, que és la germana del germà Bessó, del germà Bessó de mon pare, que encara en fa. Encara en fa, que seva estil, com t'he comentat jo. Canyella en rama, llimona, ho bull, quan refreda, li ponen el sucre, però ho posen dins la llavera, i quan se'n neta i van, ho dones el personat. Això encara ho fa aquesta dia, seria Antoni Miqueleta. I vosaltres seguiu aquesta receta i la gent, de fet, ve aquí a provar exclusivament la llet freda. Sí, jo tenc client, jo aquí he vist beure llet freda 4 generacions. I mon pare i ma mare van agafar el bar l'any 61, que ja en feien, els clients ens acompanyen, ma mare va millorar la recepta, jo l'he millorat un poc més, i ara això, i la gent ve tot l'estiu, venen a beure llet freda, i en feien de 1er de març a dia 8, 9, 10, 12 de desembre. Mare meva. I després feim greixat de llimona i pomada, natural tot. No tot ho feim nosaltres. Nosaltres no comprem absolutament res. Són begudes molt típiques dels nostres estius, sí. Com en Xisco mos ha contat i que nosaltres també ho sabem. Tu quin records personalment t'ha dut aquesta beguda? Molt, perquè jo n'he begudes, tonelada n'he begut, perquè de petit, l'any 60 quan van entrar al bar, no se van aturar de fer no, l'amo que el duia li va donar la recepta a ma mare, el fèiem amb bomba, com aquests gelats ara que fa la gent, eren unes bombes grosses de fusta que li posaven gel, i jo me'n record haver donat a la manivela, fins que se'n feia. Ara nosaltres ho fèiem ja amb un sistema més modern, perquè és impossible fer el que fèiem de llet, és impossible fer-ho així. I nosaltres per mercat medieval i per Sant Bartomeu és horrorós, malment no compta. Ja, Xisco, aquesta llet és sencera de tota la vida, no? Sí, ha de ser llet d'alta qualitat. No, millor si és de vaca, però a part de vaca no se'n troba. D'acord, ara la tenim aquí, això ho posarem a bullir ara. Això ho bullim, quan ha bullit, antes de fer la ebullició, ho aturam, i després, quan ha refredat, antes de refredar, un quart d'hora, mitja hora, això, li afegim el sucre, la quantitat de sucre que nosaltres trobem, i després ho granitzem. Molt bé. Després ho fem granitzat, nosaltres. I del que t'apareix, si ara ho fem i després tornem i mostrem com ha quedat i també ens mostraràs en què s'acompanya la llet freda. Així com l'acompanyem aquí la llet freda. Bona idea. I del Victòria, què t'apareix? Sí, sí. Ara mateix tornem i vos acabem de mostrar com queda.